La vida de la Carme ha anat estretament lligada a la història de l'Hospital Josep Trueta i ha exercit com a infermera part de la seva carrera professional, però a més ella va ser la primera nena que hi va néixer. Sé que van anar, el meu pare i la meva mare, que van anar a Santa Caterina, que em deien que era l'únic hospital públic de beneficència que hi havia, així en deien abans. I quan van arribar allà els hi van dir que no, que havien de venir cap aquí perquè havien obert l'Hospital Nou. Era la residència sanitària General Álvarez de Castro de Girona, que va entrar en funcionament el 13 d'abril de 1956 enmig de la desconfiança dels veïns de la ciutat, perquè estava als afores i en una zona de barraquisme. Ni la ubicació de l'hospital, ni la filosofia amb la que començava aquest hospital, que va ser extraordinària de cara a propaganda de l'antic règim, crear un hospital de 10 plantes, doncs allò va ser difícilment entès. Amb gairebé 300 llits, l'hospital va començar amb la necessitat urgent de més personal sanitari. A la 9ª planta vivien i es formaven desenes de joves com a ajudants tècniques sanitàries, sota la tutela de les monges paules. Tot ho aprofitàvem, bullir xeringues, bullir agulles, ens afilàvem nosaltres mateixes a les agulles. Entre rajoleta i rajoleta, fins i tot les gasses rentàvem, Com a tants centres hospitalaris de l'època, els professionals del Trueta recorden algunes pràctiques que avui ens sorprenen. Una camilla plena de nadons que per al passadís els anaven repartint habitació per habitació perquè les mares poguessin donar-li el pit. Avui en dia això seria impensable perquè algunes vegades s'encertaven però altres no. A principis dels 90 s'adopta oficialment el nom Hospital Doctor Josep Trueta en honor al cirurgià català i el 96 es vincula a la Universitat de Girona incorporant docència i formació de residents i estudiants de medicina. El Trueta s'ha anat ampliant i modernitzant progressivament i actualment afronta els reptes propis d'un centre de referència per a una població d'uns 800.000 usuaris que segueix creixent. Tenim un envelliment de la població, som una de les regions sanitàries i per tant de les províncies que més creix en població i això ens requereix una adaptació a aquestes noves necessitats. L'hospital celebra els 70 anys amb el focus posat en el futur nou Trueta, que formarà part del campus de salut de la regió sanitària de Girona.